Bueno, aquesta setmana una mica el que estem és consolidant aspectes que ja havíem treballat les dues primeres setmanes. Hem començat ja a treballar una mica tot el que és el sistema d'atacs, sortides de pressió, i a nivell físic doncs, estem potenciant tot el que és la resistència anaeròbica. No? Jo crec que ara l'equip està en una fase de molta càrrega, els jugadors arribaran el dissabte cansats, però bueno, una mica l'objectiu és intentar arribar a lo millor el dia 21, no? I de cara a aquest dissabte jo crec que veurem un equip més consolidat en alguns aspectes i encara verd en d'altres, no? Jo espero que a nivell defensiu seguim amb la mateixa intensitat, amb la mateixa pressió a la pilota, i a partir d'aquí doncs, anar ajustant moviments d'atac. No? Bueno, el partit de dissabte nosaltres no hem canviat cap hàbit perquè sigui un rival de primera. No? El que passarà dissabte és que l'equip contrari ens exigirà el màxim de nosaltres, tant a nivell físic com a nivell de concentració, i això jo crec que és una bona preparació de cara a la Lliga. No? Enfrontar-te amb rivals de categoria superior t'implica un desgast molt més alt, un grau de concentració més alt, perquè qualsevol errada doncs, et costa un gol. No? Llavors jo crec que ens servirà per funcionar molt com a equip.